gairebé. Veieu? Oi que no hi veia gairebé? Oi que ho portava? I fins no ve cada color. Oi, què fer aquesta castanyera? Perquè era gran i no hi veia gaire. I sabeu què li va passar un dia? Va anar a la muntanya a buscar castanyes. Perquè era el temps de collir castanyes, que sí? Mireu com va agafar castanyes a la muntanya. Veieu? Molt bé. Què fa? Què és això que I era fosc perquè era molt d'hora i ella va anar cap a la ciutat a torrar les castanyes, a la plaça. Sí, que us agraden les castanyes torrades? Sí! Què us agraden les castanyes? Us agraden? Molt bé! Quin paperó, què fos? Doncs quan va arribar, sabeu què li va passar quan va arribar allà a la seva paradeta per torrar les castanyes? Va mirar el cistell i no hi tenia castanyes. I va mirar allà amb una vora, es va posar a ploure i sabeu què va passar? Les castanyes es movien. Què es mouen, les castanyes? Com és això? Com és que es mouen? I llavors no havia vist mai això. I s'hi va cansar. I sabeu què tenien aquelles castanyes? Sabeu què tenien? Tenien banyes aquelles castanyes. Què tenen banyes, les castanyes? No. Què devien ser, doncs? Què devien ser que tenien banyes? Qui té banyes? Eren cargols. Sabeu què li havia passat? Que com que havia anat al bosc i no hi havia gaire i era fosc, en lloc de castanyes havien donat cargols. Xisdena! I ara què farà la castanyera? No té castanyes per torrar? I què els hi donarà als nens? Corrents i de pressa la castanyera se'n va tornar a anar cap al bosc. I va dir, sabeu què faré? Per no tornar a agafar cargols. Agafaré castanyes i cantaré la cançó del cargol. No la sabeu, la cançó del cargol? Sí! Que li ajudem a la castanyera a cantar-la perquè no plegui cargols? Sí! Vinga, li cantem? Puja a la muntanya, cargol treu vi, puja al muntaní. Molt bé! I llavors va arribar ja va tornar amb el cistell ple de castanyes i es va posar a trobar-les. Sí! Què és això?